paisatge és conformat per elements físics, biològics i humans estretament relacionats. Estudiar com s'integren els elements físics i biològics en un territori ajuda a prendre decisions de gestió. I una bona gestió permet de pensar en un futur millor per al paisatge. Un territori ben gestionat permet que també puguin beneficiar-se els humans. Però, com podem imaginar el futur que espera els nostres boscos? Doncs simulant les condicions de futur. El Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals, el CREAF, estudien com un bosc mediterrani s'adapta a la sequera associada al canvi climàtic. Com que s'estima que la pluviositat minvarà en un 15%, s'han preparat parcel·les de bosc amb uns canals que segresten el 15% de la pluja que cau. Així s'estudia quin és el desenvolupament de la comunitat vegetal i animal que viuen en ella. Amb recerques locals com aquestes, però estudiades en conjunt amb moltes altres, es poden comprendre de manera més global els paisatges que conformen un territori. Enguany, la 5a Setmana d'Educació Ambiental d'Olot, que se celebrarà del 2 al 6 de juliol, versarà sobre la vegetació, quelcom més que un paisatge. El seu objectiu és tractar la vegetació i el bosc com una vivència. La transferència de coneixement a gestors i educadors garanteix la preservació del nostre paisatge, tant en el present com per als ciutadans del futur.